I avui, 23 de novembre, dimarts, continuem amb aquesta ronda d'entrevistes dels portaveus dels grups municipals per anar valorant i anar comentant el que seran els comptes de l'any vinent, aquests pressupostos del 2022 que van ser aprovats en la sessió extraordinària del ple municipal la setmana passada. Avui és el torn del portaveu del grup municipal de Junts per Sabadell, Lluís Matas. Benvingut i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. El dia de la presentació dels pressupostos, sabem que Junts per Sabadell ha estat la formació doncs, que també ha negociat amb el govern municipal aquests comptes del 2022, i el dia de la presentació d'aquests comptes comentava que se sentia una mica pare, no?, d'aquest projecte. Ara que ja han sortit, que ja han vist la llum i que ja han estat aprovats al ple, quina valoració en fa d'aquests pressupostos? Doncs sí, ens sentim una mica pares d'aquest pressupost perquè li hem donat suport, i porta moltes pinzellades, porta moltes coses que nosaltres hem anat treballant des de l'inici de la legislatura. Per tant, satisfets de veure amb un pressupost i a veure amb un projecte per aquest any vinent doncs, que incorpora tots aquests programes que nosaltres estem impulsant des de Junts per Sabadell, amb aquests programes de Gran Via Ripoll i de projecció de la ciutat i turisme, i per tant doncs, satisfets de la feina que s'ha fet i molta feina per fer per endavant. Anem a desgranant, perquè ara ho comentava, tenim aquests grans caps de cartell, si em permet, és una mica aquest projecte de l'Eix Gran Via Ripoll, que ja va heretar de la seva predecessora, la Lourdes Ciura, l'actual consellera de Justícia. És un projecte que recull una quinzena d'actuacions i que el que vol és transformar la zona doncs, del mateix que uneix aquest balcó del Ripoll amb la Gran Via, intentar eliminar aquesta frontera que significa aquesta artèria doncs, de mobilitat, de transport, i connectar o reconnectar aquests actors que ja hi són presents, no?, amb el que es coneix com el Rectangle del Coneixement. Tenim el Taulí, la UAB amb aquest grau d'infermeria que arribarà a l'Art Tèxtil, l'ESDI i també a la Fira de Sabadell, que també en parlarem més endavant. Des de Junts per Sabadell s'està pensant en donar-li un nou aire, no?, en dinamitzar-la també. Pel que fa a aquest Eix Gran Via Ripoll, pel que fa a aquests pressupostos del 2022, ja comencen a caminar les actuacions. N'hi ha pressupostades doncs, per valor de gairebé mig milió d'euros. Què s'hi farà per aquest 2022? Què començarà a veure la ciutadania? A veure, la transformació de la Gran Via és la transformació més gran que patirà Sabadell en els últims 30 anys. Per tant, els que diuen que això és un pressupost que no transforma res, doncs és el contrari. Per part nostra, el que impulsem és la major transformació en 35 anys de la ciutat de Sabadell. I la Gran Via no és un projecte que es transformarà en 4 dies ni en 4 anys. Haurem potser de veure 2 o 3 legislatures per veure la transformació integral d'aquesta artèria principal de la ciutat que travessa de nord a sud i que divideix la ciutat, que fa frontera, que és una artèria doncs, que contamina, que genera sorolls i moltes complicacions a la ciutat. Nosaltres ens hi hem posat, i no ens hi posem per poc, ens hi hem posat doncs, a treballar, i aquest any doncs, veurem la llum al voltant de 8-10 intervencions, de les 35-40 que poden haver-hi previstes al llarg de tot el projecte Gran Via Ripoll. Què veurem en aquesta primera intervenció? Doncs, bàsicament, 3 o 4 focus al nord de la ciutat, 3 o 4 focus al centre, entre Covadonga i el centre, i 3 o 4 intervencions a la part sud de la Gran Via, que enllacen amb la Rambla i amb el barri de Gràcia i de l'Eixample. Coses fonamentals, l'objectiu, que hi hagi més verd, que hi hagi menys cotxes, que la ciutat sigui menys contaminada i, per tant, que sigui una ciutat més moderna. I això, què ho fa possible? Doncs ho fa possible doncs, que relliguem aquesta frontera que actualment divideix la ciutat i que la gent dels barris doncs, puguin creuar a la ciutat, puguin creuar aquesta artèria d'una manera molt més fàcil, d'una manera molt més natural. I estem contents per una cosa, Europa ens ho compra, i ens ho compra perquè els fons Next Generations doncs, han assumit com a seus aquests projectes, i per tant doncs, aquests projectes que faran de Sabadell una ciutat més moderna, més sostenible, molt amb la línia del que vol Europa, doncs, tindran un retorn a ben segur d'aquests fons que Europa reparteix pels projectes més interessants que hi ha. Clar, perquè aquest projecte de l'Eix Gran Via Ripoll és un dels que té més pes, també més importància, pel que fa al cost econòmic, són gairebé doncs, totes aquestes actuacions que estan doncs, ja doncs, pensades amb un cost de més de 3 milions i mig d'euros, gran part ben finançades per aquests fons Next Generation. Què passa si aquests fons finalment acaben no arribant o no acaben arribant tots? No? Que també pot passar perquè el projecte ara ha estat preseleccionat, però s'acaba de confirmar en rotund quina és la quantitat exacta que arribarà.
L'Ajuntament presenta diferents projectes i Europa, en principi, els ha assumit com a seus, i no només el de Gran Via de Ripoll, sinó també un tema de mobilitat del centre de la ciutat, i això està pressupostat. Per tant, les arques públiques de l'Ajuntament ja assumeixen aquests diners que s'han d'invertir en aquestes obres, i com bé dius, quasi al voltant de 3,5-3,9 milions d'euros que s'invertiran en aquest projecte de la Gran Via. Però si Europa acaba confirmant aquests projectes com a seus, els fons dels Next Generations, doncs el que farem serà que hi haurà un retorn d'aquesta inversió que s'haurà fet. Per tant, Sabadell ingressarà uns diners de manera inesperada. Per què? Doncs perquè hem fet els deures i els hem fet amb la línia de les ciutats modernes. Per tant, el missatge és, per molt que no arribin els fons, aquest projecte tirarà endavant i en tot cas després doncs podrem reubicar aquests fons que arribin en contraprestació a altres projectes i altres iniciatives. Sí, nosaltres no estem aquí per gastar-nos els diners que no tenim. Estem aquí per gestionar bé els recursos, estem aquí per gestionar bé els diners amb les inversions que toquen i amb el cronograma i amb el calendari que toquen, i escolta, i si Sabadell sap vendre aquests projectes a Europa, benvingut sigui, recursos que tindrem per fer altres coses per la ciutat. Seguim encara ubicats a aquesta zona Gran Via Ripoll, aquest rectangle del coneixement que comentàvem, un dels actors que hi ha de tenir més pes i que Junts per Sabadell ha posat sobretot èmfasi perquè també doncs necessita una evolució, una transformació, és la Fira de Sabadell, que actualment doncs encara doncs pot millorar la seva activitat i pot incrementar, doncs, convertir-se en aquest imant de fires i d'activitat econòmica a la nostra ciutat aquí a Sabadell. Pel 2022 s'han pressupostat actuacions per valor de més de 100.000 euros, per tant també ja comença a caminar aquesta transformació. Quin és l'objectiu? En què es vol transformar la fira? Nosaltres volem donar un impuls a la capitalitat i a la capacitat d'atracció de Sabadell, i això ho fem des del programa de projecció de ciutat i turisme. Això va molt vinculat a la Gran Via. Per què? Perquè nosaltres anomenem el rectangle de coneixement a tot allò que passa al voltant de la Universitat Autònoma, de l'ESDI, de la Fira, de l'Art Tèxtil, del Taulí, fins i tot a la part del sud a l'aeroport o fins a la part del nord al club de natació. Tot això que passa al voltant de la Gran Via no tan sols és una transformació urbana més verda, menys contaminada, sinó que és una aposta clara pel coneixement, pel talent, per la universitat, per l'empresa, per l'emprenedoria, per captar talent per Sabadell, perquè hi hagi gent que vulgui venir a viure, a treballar, a estudiar i a instal·lar-se a la nostra ciutat. I sí, nosaltres tenim un projecte de modernització de la Fira Sabadell. La Fira Sabadell doncs, ha de caminar, i això tenim un acord amb el govern, ha de caminar cap a un model de gestió públic o privat, amb la creació d'un consorci públic o privat, amb els quals doncs, la gestió passi a ser compartida entre l'administració, entre l'Ajuntament i el món empresarial, que és qui sap gestionar els negocis i qui sap què pot interessar a la ciutat dels negocis. I una de les fires que tindré lloc aquest 2022, doncs serà la fira Sakura, que serà una fira en la qual doncs Sabadell respirarà Japó durant una setmana. És una aposta importantíssima, amb una inversió molt, molt important, i tindrem aquesta fira que estem molt contents. Ha estat apadrinada pel cònsol de Japó, hi ha tot el món empresarial, cultural, dels còmics, de la informàtica, de la tecnologia, de la gastronomia de Japó vinculada a aquesta fira, i per nosaltres serà segurament una de les apostes més importants. I relacionat amb això, dius-vos que nosaltres, ja ho hem comunicat, obrirem aquesta seu de l'Oficina del Turisme de Sabadell. Per fi Sabadell tindrà una oficina del turisme, un turisme que va enfocat no tan sols als negocis i al comerç i a l'empresa, sinó també al món de l'esport i a la cultura. I aquesta oficina del turisme s'obrirà a final de l'any vinent i estarà ubicada a la Saboneria, que és la part, diguem-ne, de la Casa Durant que toca al carrer Sant Joan. Són aquests elements que també esmentaven el dia de la presentació dels pressupostos d'aquesta àrea de promoció de ciutat. Juntament amb això també tenim a l'horitzó, ja per anar acabant, senyor Matas, el que és la capital de la cultura 2024. Tot això conforma doncs, una nova visió de ciutat. Entenc que el que es vol és donar més pes al desenvolupament. Cap a on porta? Cap a quin rumb porta Sabadell tot aquest doncs, conglomerat d'accions? Estem aquí per fer allò que vàrem dir al nostre programa, estem aquí per treballar per la projecció de la ciutat, per fer de Sabadell una ciutat més atractiva, més sexy, que atraigui talent, que atraigui inversions, que atraigui gent que vulgui venir a invertir, a obrir botigues, a obrir comerços, autònoms, empresaris, i per tant això ho farem, com dèiem, les vessants cultural, esportiva i empresarial. I culturalment, evidentment, hi ha l'objectiu de la capital de la cultura l'any 24. I això ho estem treballant conjuntament amb la regidoria de cultura,
i el que s'està ara és construint l'imatge amb el qual anirem a vendre Sabadell al món des de la vessant més cultural. I nosaltres el que hem fet és visualitzar que la cultura tingui la seu de la capital de la cultura, estigui també a la Casa Duran. La Casa Duran és patrimoni de Sabadell, és un edifici que està tancat a la ciutadania, que no té un ús permanent i habitual, i nosaltres farem, doncs, amb aquest acord que hem tingut de pressupostos amb el govern, doncs, que la capital de la seu de la cultura de l'any 24, doncs, es visualitzi aquí a la Casa Duran. Per tant, tindrem l'oficina del turisme i la seu de la cultura en aquest lloc emblemàtic al centre de Sabadell, un centre de Sabadell que porta masses anys i panys, doncs, abandonat, i que nosaltres creiem que hem tret les carpetes per tal de revitalitzar aquest centre, no tan sols sinó amb aquests edificis de patrimoni, amb el tema cultural i turístic, sinó també amb tota la rehabilitació, amb el suport que donem a la rehabilitació del Passeig Manresa i del pàrquing. Estarem pendents de cap on porta tot plegat. Lluís Matas, portaveu de Junts per Sabadell, moltes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Informatiu.